Jo vaig estar 2 anys dient, algú ha de fer objecció, però clar, no s'animava ningú. I llavors dic, bueno, pues ho faré jo. Però clar, quan vaig dir ho faré jo, dic que m'he de preparar perquè clar, és entrar a la presó i no saps quan sortiràs. Llavors, clar, vaig començar a parlar amb gent que havia estat a la presó, a veure què hi havia a la presó, com es podia fer, com se podia aguantar. La meva objecció no s'entén si no parlem de França. Comunitat de l'Arca, fundada per Lanza del Basto, que és on jo començo a aprendre coses d'objecció, de no violència, tot això. Els desertors de la guerra de l'Argèlia, una gent extraordinàriament potent, valenta. Va haver un moviment no violent molt fort en contra d'Argèlia, i d'aquestos jo vaig conèixer uns quants, i van ser els meus mestres, aquesta gent. I clar, això va fer que l'acció, quan jo la vaig organitzar, tenia ja tota una base de tota aquesta gent. Objectors suïssos que encara anaven a la presó, objectors de Bèlgica, holandesos, clar, tota aquesta gent a mi m'havia anat animant, explicant, una mica donant eines perquè quan jo feia l'objecció no fos una cosa que caigués de qualsevol manera en el buit, sinó que ja tingués una base preparada. Base preparada de teoria, base preparada a nivell personal i tota una acció de resposta preparada també en el moment que jo entrés a la presó. I després el que era important era el grup de suport que van preparar, que hi havia tota una campanya en tota Europa, hi havia un grup a València, un grup a Barcelona, un grup a Madrid, que en el moment que jo entrés a la presó començava tota la campanya, i això era el que també donava sentit a l'acció, que no era només una acció individual, sinó que era una acció també política. Es prenien com un plan paternalista dels militants d'esquerra que estaven a la presó i eren partidaris de la lluita armada, o de manera romàntica es creia en la lluita armada. Ens prenien molt carinyo, els deien, pobres, que innocents que són, que tal, però que pebrots que tenen, que innocents, que tonteria que fan. Era l'època del Che Guevara, amb el prestigi de tota la lluita armada, però també era l'època de la guerra de Vietnam, era l'època dels desertors, era l'època de Luther King. Hi havia una doble funció de totes aquestes accions. L'esquerra estava per anar a la mili a prendre el servei de les armes, era la seva visió. I l'esquerra ens discutia molt perquè era una forma de lluita que no els agradava en aquella època. Perquè clar, era una forma que sortia molt dels seus esquemes i tal, però amb la mili no s'hi ficava, s'havia d'anar a la mili per aprendre el servei de les armes, que era una cosa que sempre teníem molta discussió amb aquest tema. És que en aquests anys estava la Guerra Freda, estava en el seu auge. Aleshores, molt pocs crítics s'adonaven de que no havia que jugar a ninguna de les dues bandes. Nosaltres, més que racionalitzar-lo, teníem una intuïció que no era el camí, que no era el camí de les armes, encara que poguérem notificar, com ha dit, les guerrilles, el desenvolupament en aquest moment del bloc soviètic, etc. Però no era el camí. No, però el que dius tu, havia una gran mitificació de l'exèrcit roig, o sigui, una cosa, i per els potxinos de l'exèrcit popular. Clar, nosaltres el que veiem és que no era manera de passar a la democràcia en aquest pressupost, no? El que ens interessava era no entrar en la OTAN, el desarme i tot això. No havia una visió comú, no havia un projecte polític cohesionat, comú, en França començava a treballar-se, però sí que hi havia intuïció. Però bueno, fundamentalment nosaltres el que volíem era que tota la despesa militar s'eliminés, nosaltres buscàvem el desarme, creiem que era important entrenar la gent en les tècniques de defensa popular no violenta i eliminar els exèrcits i tots aquests diners dedicar-los a gastos socials. Això era la idea bàsica que teníem. I l'objecció de consciència era un pas cap a aquest desarmament. Amb la quarta part del que gasta el món en armament podíem resoldre els problemes bàsics de tota la humanitat, de vivenda, de menjar, de salut, d'aigua. Què fem? Anem allà a agafar les peles, no? O sigui que això és una idea molt senzilla, però és una idea molt real, no? Per això jo no em plantejava antimilitarista. Jo no sóc antimilitarista. El que passa és que, evidentment, jo he demostrat que jo tinc molt clar que a mi no em faran militar. O sigui, a mi no em faran fer alguna cosa que crec que va en contra de lo que jo crec que té el sentit en la vida. Nosaltres dèiem que el general era molt fort, tenia molt poder, molta força, però era un home amb un cap, 2 braços i 2 cames com nosaltres. Quina era la força del general? Era la nostra obediència.
Llavors, si animaven a la gent a desobeir al general, el general es trobava una persona sense cap poder. Llavors, clar, el problema, deien, no cal matar-lo, no cal insultar-lo, no cal emprenyar-lo, només cal no obeir-lo. Per què la gent no veia al general? Perquè tenien por de les conseqüències. No s'ha de tenir por. Anem a la presó i d'aquesta manera veureu com no són tan forts. I llavors, clar, en el moment que la gent estava disposada a anar a la presó, agafava una força extraordinària. O sigui, en el moment que la gent estava disposada, eren més forts que l'Estat i que la dictadura. I a partir d'aquí, clar, això s'estenia, s'anava estenent, i bueno, vam veure amb els insumissos, i als anys 90, 300 insumissos a la presó, això era una meravella, era d'una potència extraordinària. I a més és que s'anava estenent, és que clar, és que quan la gent perd la por, anima la gent a perdre la por. I llavors, clar, les presons en aquest moment ja no són tan poderoses, l'exèrcit ja no és tan poderós, el tirano ja no és tan poderós, però clar, això s'ha de demostrar. I és el que fèiem amb les nostres tàctiques d'enfrontar-nos a la repressió. Era fer servir la presó com un vehicle de publicitat i de propaganda. Nosaltres vam guanyar una victòria perquè és que, resumint un poc el que ens va passar a nosaltres, simplement és una típica lluita de no violència, que el no violent està front a l'Estat, que té un poder immens, i tu no tens poder. Entonces només tens una opció, i és fer que la teua acció se convertisca en una bola de neu. Si se convertís, derrotes a l'Estat en tota la seva força. Ese és el secret de la no violència. Han tocat una fibra que ha produït una bola de neu. I entonces, clar, si això continua creixent, pues lo que acaba d'explicar Pepe, hi ha que tallar-lo. Però lo que sí s'ha de dir és que la mili estava prevista que s'acabaria el 2012. I tenien tanta por de que no hi anés ningú a la mili que van haver de lançar-la el 2001. O sigui, era perquè, clar, imagina que a un dels reemplazos no va ningú, clar, el desprestigi social de l'exèrcit és total. Hauria perdut tota la poca legitimitat que tingués, l'hauria perdut. El moviment s'anava creant. Per exemple, el MOC, des del principi van començar a fer assemblees, reunir-se per tota Espanya, es reunien en el País Basc, en Saragossa, en Madrid, tal. Però al principi no agafava cos. Però allà als 4 o 5 anys que vaig començar el PP Beunza ja aquest moviment ja se va anar institucionalitzant. I després és el que ha quedat. Nosaltres hem desaparegut, però ahí està el moviment d'objecció de consciència, continuant treballant en l'antimilitarisme. La dona ha tingut, així com en les guerres són les que més pateixen, en les lluites no violentes són les que més iniciatives porten perquè els homes van a la presó normalment, no? En el nostre cas. Quan l'insumís anava a la presó, doncs eren la nòvia, les germanes, perquè normalment implica tot el seu entorn, no? Llavors, clar, les úniques que queden al carrer són les dones. Llavors, generalment eren les dones les que portaven les campanyes i les accions. Això vol dir que tenien una capacitat d'iniciativa i un mèrit extraordinari, clar, perquè els insumisos estaven dintre de la presó, però eren les dones les que portaven tota la campanya. O sigui, jo crec que era tota la societat la que estava evolucionant, les dones des del seu rol i nosaltres des del nostre rol, no? I el que van perdre la societat espanyola és l'opció d'haver continuat sent neutral, de no haver entrat en la OTAN. Una pèrdua que es va fer. Entonces, la joventut actual ja el que té és la informació que nosaltres estem en la OTAN, no hi ha que plantejar-se res de la qüestió militar, però nosaltres estem de ple en tota la qüestió militar a nivell internacional. Que sí que voldria recordar a la joventut, si ho permeten, que les conquestes no són per sempre. Que la història té avanços i retrocessos. La joventut d'aquí que s'han alliberat de l'esclavitud de la mili aquests últims anys, que pensen que això no és per sempre. Ni ha sigut gratis, I que no ha sigut gratis i que no és per sempre.